A3 Media. Bon dia, benvinguts un dimecres més a l'àmbit municipal. Avui parlem amb la regidora de Via Pública, Serveis Municipals, Comerç i Turisme, Mònica Comas. Parlem amb ella per posar-nos al dia de l'actualitat del municipi i també conèixer de primera mà la feina que es fa des de la seva regidoria. Regidora, benvinguda a l'àmbit municipal. Moltes gràcies, bon dia a tots. Comencem parlant de la campanya de Nadal i també de la Fira. Un dels punts que genera més interès és la Fira de Nadal. Què ens pot avançar d'aquesta edició, d'aquest any? Aquest any ve plena de novetats. L'any passat va tenir molt d'èxit, per exemple, el trenet. Aquest any no el volíem posar, però tothom, volem el trenet. Doncs el trenet, però que ho sapigueu, torna aquest any a la Fira de Nadal. Novetats, per exemple, actuacions, alguna obra de teatre, hem escoltat que hi haurà. Sí, a veure com a plat estrella a aquesta fira tenim l'espectacle del Cascanueces, que ha sigut una iniciativa per part nostra i per part de voluntaris, i hem volgut involucrar a molts participants del poble, o sigui, fer un espectacle creat per nosaltres, que donés un caliu i que fos molt nostre. Llavors hem agafat un guió, vam estar llegint diferents guions del Cascanueces, el vam adaptar a les nostres necessitats, vam buscar actors del poble, dos nens, en aquest cas és en Martí i l'Alejandra, un narrador i el Quico, que fa de Tio Jacques. No sé si coneixeu la història del Cascanueces, però us agradarà molt. Després també hem implicat una entitat del poble, el Club de Patinatge Artístic, que estem molt agraïts a la Cristina i a la Paula, que és la noia que ens ha fet la coreografia, i d'aquesta manera donem un espectacle que sigui com més de casa. I es farà el dia 6, el primer dia de la fira, el dissabte a la tarda, 2 passis, a les 6 i a les 7, i tindrà lloc a la part de l'entorn de darrere de l'església. I és un espectacle completament obert a tothom? Sí, o sigui... No, és gratuït? És gratuït, com quasi tot el que es fa a la Fira de Nadal. Us convido a venir perquè us agradarà molt. Quant de temps porten preparant tot el que hi haurà a la Fira de Nadal d'aquest any? Que recordem, porten 13 anys, aquesta fira es porta fent 13 anys, però fa 3 anys que la vau reformular i... Sí, la vam com renovar. Li volíem dar un toc com aquelles fires d'abans, aquelles fires que tu vas a passejar-te i surts dient, ostres, aquesta fira, aquest mercat nadalenc és diferent als altres, té caliu, té essència, és diferent. Que el puguis recordar, marcar el calendari i voler tornar. Sí, no per les parades que tenim, perquè de fet només n'hi caben 20 i pico, i vull dir, som un poble petit, però aquest entorn idíl·lic que tenim de tenir el casc antic amb la plaça al costat de l'església, 4 vents, amb un espai de 100-150 metres, això no ho tenen els pobles, això és un diamant, i això s'ha d'aprofitar. Llavors, hem intentat que tots els espectacles, com tu dius, i tot el que fem tingui un caire d'aquells de volem que revisqui el Nadal de fa 30 o 40 anys, o sigui, diferent. Per exemple, també fem un espectacle de titelles. I què fem a l'espectacle de titelles? Doncs són titelles d'aquelles d'abans. Són unes titelles que venen de Sitges, en aquest cas, són 3 generacions, són les típiques titelles, les italianes, com aquelles d'abans. I és que no sé si ho puc avançar perquè el programa encara està a l'impremta, però tots els contes tenen un caire, a part de nadalenc, d'aquells d'abans. També hem volgut plasmar en el que és el conte, per exemple, per transmetre als nens, als més petits. Són contes de que, mira, per exemple, el Cascanueces parla del bullying, del moving també, perquè què li passa al Cascanueces? El Cascanueces es transforma vol dir que se li allarga el nas, per exemple, hi ha un tros de la història i la nena li diu al germà, per això ja ho veureu, el germà li diu, per exemple, que feo és? Diu, no és feo, és diferente. Doncs veus, tot això se'ls hi transmeten als nens, que no han de... Clar, de criticar el físic. Per exemple, les titelles també es manifesta en el conte el treball,
l'esforç, vull dir, amb tot això que vull dir, És que es volen transmetre vull valors. transmetre valors en aquesta fira, que no només és que vas a veure un espectacle i te'n vas i ja està, o passeges per 4 parades i te'n vas. No, que et deixi una empremta, com Recuperar te'n vas. l'essència del Nadal, que potser en els anys, durant el temps, s'ha desvirtuat molt amb la superficialitat, el comprar, el gastar. Exacte, això és el que volem transmetre. Allò d'abans, que te'n vagis amb una sensació de dir, no sé, te'n vas com... Content. Encara que no... Sí, content i feliç. I aquest any també, com a cosa nova, hem posat unes parades noves a dins de la plaça, que l'any passat no hi eren, a dins de la plaça, i aquestes parades seran típiques del Nadal. Què vull dir típiques del Nadal? Seran de pessebres, de decoració nadalenca, hi haurà, per exemple, galetes, dolços, també posarem el vi calent, decorem tota la façana de tot el carrer Sant Antoni i la plaça, ja ho veureu, molta feinada, vaja, com tu dius, portem més de mig any treballant en aquesta fira. Déu-n'hi-do. Amb quin paper juguen els comerços i les entitats locals en aquesta fira? Ha participat molta gent, La veritat és que, per exemple, els primers tinc que donar gràcies a l'Associació dels Amics de la Parròquia, que són els que... és un motor principal d'aquesta fira, perquè ens ajuden molt, són els encarregats de decorar tots els carrers i d'ajudar-nos amb les parades en aquest any de dins de la plaça. Després l'Associació de Comerç de Sant Vicenç, també molt implicada, que són els que posen el trenet i a través de l'associació estem recollint tots els regals per la quina, per sorteig de la quina, que ara en parlarem, l'escola de patinatge també molt agraïda, i gent particular que de forma desinteressada ens ha col·laborat pintant, a la fusteria Toni Castellà també ens ha fet uns pals per al conte del Cascanueces, després, per exemple, la Pilar ens ha fet el disseny dels ratolins i els soldats. Després, agraïts també a vosaltres a la ràdio que ens vau venir a deixar gravar la història del conte. I en Miquel que va editar-ho. I en Miquel que va editar-ho, molt bé, a tu, la Gemma i en Miquel, moltes gràcies. I molta gent, a part que ha col·laborat amb regals també de forma particular, a part dels comerços que tots han donat, vull dir, així que puc dir que estic superagraïda, com a regidora en aquest cas, que tots els comerços s'han volcat a donar un premi per la quina. Per la quina, tots, que si un val per esmorzar, que si un val per sopar, que si un tractament de bellesa, que si uns productes de cosmètica, el garden, les farmàcies, les estètiques, les peluqueries, tothom s'ha volcat amb premis, tothom, estem molt contents. I de fet, també m'agradaria parlar del xurripunt, que és això del que hem de parlar, xurripunt. Ara en parlarem amb el bloc de comerç. Parli'ns una mica d'aquesta quina que està inclosa en aquesta fira de Nadal. Quan serà? Com anirà? Expliqui'ns una mica tot. Mira, la fira és 6, 7 i 8. El primer dia, és que no vull dir el programa perquè, com bé he dit abans, està a la impremta, però la quina es fa l'últim dia, sempre, perquè es despedeix. La quina és com un dinar de germanor que es feia abans en els pobles de muntanya, encara es fa, de fet, i aquí el vam instaurar fa 3 anys, va tenir molt d'èxit i, de fet, cada any tenim més gent. Aquest any rondarem els 300. 300 persones 300 persones a darrere al pàrquing de l'església l'últim dia, que serà el 8 de desembre sobre les 2 del migdia. Dinarem i després, amb una mica de dinamització, donarem tots els premis. I després d'aquesta quina s'acabarà la fira amb una cantada, amb l'explicació del conte de Nadal i una cantada de Nadales per part dels nens de la catequesis que també s'han implicat, nens del poble. Tot ho fem amb gent del poble, tot ho fem amb gent del poble. I aquesta quina, com bé et dic, sí, ja fa 3 anys que la fem i que és que cada any ens superem, vull dir, estem als 300. I tots els premis són de la gent que ha col·laborat. Perfecte. Menys alguns premis que, de fet, que s'hauran de comprar perquè són els grossos, però tot el que són premis petits que són línies, tot és de gent, de col·laboradors de l'Associació de Comerciants, gent particular que ha donat de forma anònima i gent de la parròquia, gent de la parròquia, gent de l'associació i gent particular. Perfecte. Regidora, ens apuntem bé aquestes dates al calendari, 6, 7 i 8, la Fira de Nadal de Sant Vicenç de Montalt. Parlem també de comerç local. Recentment es van reunir amb l'Associació de Comerciants de Sant Vicenç de Montalt.
Aproximadament, més o menys, quins temes van posar sobre la taula? Quina valoració en fa d'aquesta reunió amb els comerciants? A veure, ens vam reunir, com bé tu dius, la setmana passada, crec que va ser, sí, fa uns 10 dies, i, bueno, de fet, és que estàvem com una mica... Portàvem molt de temps volent-nos reunir i intentar posar-nos al dia de tot com estava i van treure una bona conclusió d'aquesta reunió, perquè cadascú de la part del poble té les seves necessitats, vull dir, no és el mateix un comerç de la part de dalt que un comerç de la part de baix. Sempre aquesta distància que separa el poble és el que ens fa anar una mica malament, però va venir gent de dalt, de baix, de fet va ser un èxit de reunió, vam posar a la coctelera totes les inquietuds que tenia cada comerç i de fet tothom en va sortir molt content, tothom va demanar les seves peticions, per exemple, coses bones que es van treure de la reunió, doncs, per exemple, a la part d'aquí del carrer Ginesta, a la part del Condis, doncs ens van demanar, per exemple, una petició més enllumenat, perquè a la nit no es queda molt fosc, doncs ja ho vam apuntar. Els pàrquings ens van demanar al Condis, per exemple, a la part de dalt, que són els pàrquings que s'ha de pagar, no? Doncs es va dir, doncs sisplau, per exemple, jo què sé, uns tíquets d'aquests de bonus de puc aparcar mitja hora, puc aparcar una hora gratuït per la gent que vingui a comprar, també ens ho vam apuntar, considerem que és una bona iniciativa. Una altra, bueno, part de la llum i d'això, bueno, volem dir, fer iniciatives també per exemple, de cara al Nadal, que tots els comerços, no sé, traguessin una ponceti al carrer o féssim alguna mena d'alguna acció conjunta, doncs també ens ho vam apuntar. Fer alguna fira d'aquestes de comerç de cara a l'any que ve, que ja la volíem fer potser aquest any però no va donar temps. No sé, s'ha de renovar també una mica la Junta i una mica tot i hem de donar una empenta a veure si podem connectar-nos i d'una vegada per totes tirar aquesta associació endavant que es veu que li costa molt. Però, no sé, molt contents tots, molt contents vam sortir d'aquesta trobada i en farem més. I s'està treballant en alguna campanya conjunta per promocionar el comerç, especialment de cara al Nadal? Abans comentàvem el tema dels xurripunts, tot aquest tema. Sí, mira, el Xurripunt és una iniciativa que va sorgir ja fa molts anys de l'Ajuntament, que consistia en comprar 10 comerços diferents i cada comerç et donava un tíquet, un xurripunt. Xurripunt ve de xurri, de xurraví, que ja sabem, un xurripunt. Llavors tu havies de tenir a cada comerç que anaves, o cada comerç, o cada restaurant, perdó, et donava un tíquet amb la consumició. Llavors això et donava com una mica de vidilla, on necessito 10 xurripunts diferents i això ho descanviaves a la Fira de Nadal. Llavors això que et donava? Doncs que la gent d'aquí es motivés, coneixés molts comerços, que moltes vegades només vas al Condis, aquí o allà. Doncs havies de reunir 10, això et donava com una mica d'al·licient. Llavors, i et feia anar també a la Fira de Nadal. Llavors a la Fira de Nadal l'Ajuntament tenia una caseta on tenia els regals i tu només els podies anar a escanviar aquests xurripunts a la fira i et donaven el regal. Havies de reunir 10 tíquets diferents, de 10 comerços diferents. Es va deixar de fer, no sé per què, portaven uns anys que no d'això, i aquest any ho van voler impulsar per donar una mica més de vidilla a la fira i reunir així que l'associació de comerç s'involucrés més i que estigués més activa i que la gent coneixés més els comerços i és una manera de dinamitzar tot el comerç. Per tant, es recupera aquest format que es feia abans, ara la metodologia és la mateixa. Sí, aquest any el regal és molt maco, és una bossa precisament per anar a comprar, una bossa de roba, que hem introduït el logotip de Sant Vicenç, que és del mar a Montal. Llavors, en un cantó és del mar, hi ha la torre del Parc dels Germans Gabrielistes, i en l'altre cantó del Montal hi ha el campanar. O sigui que representa que no és dos Sant Vicenç, perquè som un, però volem dir la part de baix i la part de dalt com unida, saps? Exacte, unificar aquestes dues parts del poble. I aquest serà doncs, el regal, el premi que podran bescanviar les persones amb els 10 xurripunts. Sí. I hi ha molts comerços adherits a la campanya? Ui, sí, tant, molts. És que tots. Tret d'algun que no ha volgut el xurripunt per feina o perquè, bueno, pel que li vulguis dir. O per logística, per logística, quasi tots. Però és que pots anar a buscar un xurripunt a l'estanc, al forn, al Condis, a un taller mecànic, al dentista, a la botiga de gossos, a una immobiliària,
volguem dir, la gent diu, oh, és que serà molt difícil reunir 10 xorripunts. No. I llavors moltes vegades em venen al bar i em diuen, oh, és que jo no ho podré fer. Però sí, si només un t'està aquí, si te'n vas al carrer del Condis ja en pots aconseguir 7 en aquell carrer sol. Ah, sí, és veritat. Doncs vas dir, ja ho faré. Clar, exacte. Molta gent se'ls hi fa una muntanya perquè diuen 10 xorripunts, serà molt difícil. No és gens difícil, és posar-s'hi. Exacte. I per qualsevol compra, O sigui, no cal que hi hagi un un euro. No, un mínim no. És enganxar el tiquet de compra amb el xorripunt. Ja està. Perfecte, doncs també en prenem nota d'aquesta iniciativa, sobretot les persones que ens escoltin, que s'animin a comprar i que també, si no ho sabien, que demanin aquest xorripunt, que si n'acumulen 10 el podran bescanviar a la Fira de Nadal i aconseguir una bossa de regal. Regidora, també parlem una mica de la tasca de la brigada municipal. Estan ja col·locant els llums de Nadal, ja estan també decorant tot el municipi per les festes. Ens pot posar una mica al dia del que estan fent? Sí, mira, de fet ja fa quasi un mes que estem posant llums de Nadal, perquè clar, s'han de combinar la seva feina, que no es pot deixar enrederida, amb els llums de Nadal. I cada any, no és per dir, però tenim més carrers a decorar. Perquè cada any ens diuen, oh, i el meu carrer queda molt fosquet, em podríeu posar alguna llum de Nadal? Vinga, va, doncs un altre llum de Nadal. No ho fem sols, ho fem amb una altra empresa externa, perquè si no seria impossible. Jo crec que a final de mes ja hi haurà l'encesa, això ho ha de dir l'alcalde el dia que s'encén. Va avançar aquestes coses a vegades, van una mica abans, una mica després, però a mi em sona que serà a principi de desembre, crec. Principis, no sé que està al caure, o és l'última setmana o és la primera. Llavors, a part de les llums, doncs mira, justament ara estava parlant amb l'encarregat que demà han de parlar amb el mossèn perquè han de pujar al campanar a posar l'estrella. Una altra, tot el dematí que és una estrella, perquè és una estrella que pesa molt, la de dalt del campanar. I preparar-la també a la Fira de Nadal, que en aquest cas ells no tenen molta feina perquè intentem sempre lliurar-los una mica i contractar una empresa externa pel muntatge de les casetes, però bueno, sempre hi ha una mica d'ajuda en el tema de l'ampista, aquest sí que té una mica més de feina, però els lliurem bastant del que és la Fira de Nadal. Però sempre estan molt implicats. Sí, perquè tenim actes cada setmana, ja ho sabeu, i la brigada sempre està present. Per Nadal és una època que ve ben farcida. Sí, perquè després de la Fira hi ha allò de les patxes reials, els reis, i tenen feina, però no se l'acaben. Regidora, anem finalitzant l'entrevista. Hi ha algun tema que vulgui afegir, alguna cosa que vulgui puntualitzar? Només que us convido a venir a la Fira de Nadal perquè serà molt maca, la veritat. L'única cosa que ens pot anar malament és la climatologia. Esperem que no. Que això nosaltres no està al nostre abast, però si la climatologia no ens falla, gaudireu de 3 dies de fira, de veritat que molt maca, i és un poble que s'ho mereix i podreu gaudir-la, que serà preciosa. Que faci fred, això sí. Que faci fred, sí, perquè no faci ni vent ni que plogui. Exacte, ni vent ni que plogui. Si no fa sol, mira, és igual, que també un dia també de núvol, que queda més com nadalenc, saps? Però que no plogui, perquè si no sap greu, perquè tot el muntatge que hi ha fet i tota la implicació de les col·laboradors sabria molt de greu, però bueno. Creuem els dits, que normalment acostuma a fer bon temps pel pont de la Puríssima. L'any passat van dir que plouria i tampoc va ploure, vull dir que molt bé, esperem. Desitgem que sigui així i també animem a tots aquells que ens escolten a venir a aquesta Fira de Nadal, que serà... I us esperem, la ràdio ha d'estar-hi present, us esperem. O estareu de pont, vosaltres? Jo crec que vindrem, crec que vindrem, ho hem d'acabar de quadrar tot, però vaja, esperem ser-hi. Si no, ja farem vídeos. Exacte. Ja publicareu les notícies, això segur. Farem contingut. Molt bé. Regidora Mònica Comas, com sempre, agrair-li la seva participació i que vagi tot molt bé. Una abraçada. Molt bé, doncs, bones festes, perquè ja no ens veurem. Bones festes a tots. Gràcies. 3villasmedia.cat. La veu i la imatge de les 3 viles. Sant Vicenç de Montalt, Sant Andreu de Llavaneres, Caldes d'Estrac. El so de la costa del Maresme. 3 Viles Mèdia Ràdio. 3 Viles Mèdia.